Tothom sap que si agites una ampolla d'una beguda gasosa, explota. Per què passa això? Aquí tinc una altra ampolla idèntica, però amb un manòmetre al coll. Va, feu la predicció de què passarà. Si agito aquesta ampolla, la pressió s'incrementarà, disminuirà o es mantindrà. Espero que hagueu fet la vostra predicció a l'enquesta de la part superior. Quieta i a temperatura ambient durant alguns dies. L'indicador de pressió marca 3 atmosferes o 330 kPa. Ara l'agitaré i veurem què passa. Llestos? 3, 2, 1... La pressió continua igual. Potser penseu que a l'ampolla ja no hi queda gas i que per això no ha explotat. Però només per estar-ne segurs... Mira com surt! Per tant, no és l'increment de pressió a l'interior el que fa que l'ampolla exploti. Aleshores, què és el que passa? Que la pressió augmenta va ser l'explicació que es va publicar a la revista New Scientist el 1986, fet que va fer que molts científics alcessin la veu i indiquessin que aquesta no era l'explicació veritable. Descobrirem la solució després de veure el segon i sorprenent experiment. L'enunciat fa així. Tenim dos glaçons idèntics. Un el posem en un got amb aigua de l'aixeta i l'altre amb aigua salada. Quins dels dos glaçons es fondrà primer? Com abans, feu les vostres prediccions aquí dalt. I mentre us ho penseu, us mostro l'experiment. Aquí tenim aigua de l'aixeta. Omplim els dos gots. Afegiré una cullerada sopera de sal al got de la dreta. I si sabeu una mica de química, recordareu que en afegir clorur de sodi a l'aigua, aquest li roba energia i baixa una mica la temperatura de la solució. Aquí tinc un termòmetre. Ho deixaré reposar durant una estona perquè torni a la temperatura ambient. Molt bé. Heu fet la predicció? Col·loquem els glaçons i... En 3, 2, 1... Som-hi! Mireu com es fonen els glaçons. Oi que no hi ha res més entretingut que es pugui veure a YouTube? Només ha transcorregut un minut, però a ull nu es veu que el glaçó de l'aigua de l'aixeta es fon molt més de pressa que el de l'aigua salada. Té sentit tot plegat? Perquè si es llença sal a les carreteres per fondre el gel més ràpidament, com és que el glaçó de l'aigua salada es fon més lentament? Bé, ara ho explicarem, però abans anem pel tercer experiment de física, que et farà girar el cap. Ok, aquí tinc una anella de metall i una cadena tancada. Ho faré en una sola presa perquè vegeu que no faig trampa. Deixo que la cadena pengi i passo l'anella d'aquesta manera. La deixo caure i passa exactament el que esperaves. L'anella cau fora de la cadena. Passar alguna altra cosa? Vist que són una cadena tancada i una anella tancada. Però si t'ho proposes i et concentres, pots aconseguir que l'anella quedi atrapada per la cadena. Mira això. Què ha passat? Faré servir la càmera lenta per veure en detall com ha anat la cosa. Ara te'n diré el secret. Quan vulguis que l'anella es lligui a la cadena, el truc és deixar-la anar d'una banda abans que de l'altra. Així doncs, la deixo anar primer del polze, després deixo que llisqui i en fer això l'anella queda atrapada a la cadena. Hem aplicat a l'anella una mica de rotació que fa que giri uns 90 graus i llisqui per la cadena d'aquesta manera. A mesura que l'anella cau, els seus costats llisquen així i quan arriba al final
La part de baix de la cadena és succionada cap al centre de l'anella, gira i s'enreda en ella mateixa i lliga l'anella. Ara ja sabeu com aconseguir que l'anella quedi lligada a la cadena. Tornem al problema número 2. Com és que el glaçó de l'aigua no salada es fon abans que el de l'aigua salada? Penso que ho veurem millor si afegeixo colorant a la part superior. L'aigua que es descongela molt freda és més densa que l'aigua que l'envolta i baixa al fons del got. Això fa que l'aigua més temperada pugi i, per tant, acceleri el desglaç del gel. En el cas de l'aigua salada, a mesura que el glaçó es fon, l'aigua despresa és menys densa que l'aigua salada que l'envolta i això fa que es quedi allà. L'aigua que s'acaba de fondre del glaçó es queda al seu voltant i actua com a aïllant de l'aigua salada, més calenta. Bé, això sembla una explicació prou plausible i fins i tot una demostració força convincent. Però, en editar el vídeo, he vist que potser aquesta no era la millor manera d'explicar-ho. Perquè podria ser que el colorant només floti en aigua salada i que s'enfonsi en aigua dolça. Així doncs, potser no és una bona demostració. Me'n va acudir una de millor. Fer servir glaçons de colors. Sé que hi ha molt de colorant, cosa que fa que sigui difícil d'apreciar-ho. Malgrat tot, em sembla que es pot veure clarament que el corrent d'aigua freda baixa cap al fons, cosa que no passa en el cas del gel amb el got d'aigua salada. Diria que ara sí que ha quedat demostrat que amb aigua salada l'aigua fosa del glaçó no cau cap al fons. Aquí es pot veure el que passa. Tornem-hi. Per què explota l'ampolla de beguda carbònica? Primer, cal explicar per què en agitar-la la pressió interna de l'ampolla no augmenta. Això passa per l'equilibri. Quan agafes una beguda carbònica del prestatge, potser ja fa dies que és allà. De manera que el gas dissolt, el CO2, probablement es trobi en equilibri amb el gas que hi ha a prop del coll de l'ampolla. I aquest equilibri només depèn de la temperatura i de la pressió del gas al coll de l'ampolla. Així doncs, per més que la sacsegem, la pressió interna no canvia. Per la majoria de refrescos, aquesta pressió és de 3 atmosferes. Fins i tot podem escoltar com s'alliberen aquestes 3 atmosferes a l'obrir l'ampolla. Però això no taca, ja que només és el gas que hi ha al coll de l'ampolla i no hi ha líquid. Però ara el líquid ja no es troba en equilibri. Era a 3 atmosferes i ara només és a 1 atmosfera, que és la pressió ambiental. I com que hi ha més CO2 dissolt del que hi hauria en equilibri a pressió atmosfèrica, el CO2 comença a sortir de la beguda. Bé, aquestes són les bombolles que ens agraden. Per això és una beguda efervescent. Beguda no equilibrada. I si la deixes oberta, aquestes bombolles continuaran sortint fins que tot el líquid s'esbravi. Ara posaré el manòmetre al coll de l'ampolla, perquè puguem veure com surt el CO2 de la solució i com s'incrementa la pressió. Si deixo l'ampolla quieta un temps suficient, la pressió tornarà al seu equilibri, que són 3 atmosferes, tot i que, com pots veure, és un procés molt lent. I és per això, perquè un gas dissolt com el CO2 és difícil que escapi espontàniament del líquid que el conté. Una manera d'accelerar aquest procés és introduint punts de nucleació en el líquid, i un exemple de nucleació és una bombolla. Si agito l'ampolla, el que estic fent és introduir petits punts de nucleació, petites bombolles, que faciliten la fuga de CO2 de la solució i així veiem com s'incrementa la pressió ràpidament. Llestos? 3, 2, 1...
Ara es veu com la pressió ha tornat molt ràpidament a les 3 atmosferes, 330 quilopascals. En resum, en agitar una beguda carbònica que està en equilibri, no s'incrementa la pressió a l'interior de l'ampolla, sinó que es creen petites bombolles en el líquid que actuen com a punts de nucleació. Algunes s'enganxen a la paret de l'ampolla. Així doncs, quan obres l'ampolla, les bombolles fan dues coses. Primer, s'expandeixen degut a la baixada de pressió i empenyen cap amunt el líquid que tenen a sobre. I segon, actuen com a punts de nucleació pel CO2 dissolt, que ara emergeix ràpidament i fa que el refresc surti disparat. Això suggereix una manera de desactivar una ampolla que ha estat agitada. Fer uns copets a la paret de l'ampolla. Això elimina les bombolletes enganxades a la paret i et permet obrir l'ampolla sense incidències. Caram, ha funcionat! Hi ha una altra manera d'introduir punts de nucleació a les begudes carbòniques sense haver-les d'agitar? Sí, això és el que passa quan introdueixes mentos. La superfície rugosa dels mentos actua com a punt de nucleació, cosa que permet al CO2 sortir molt més ràpidament i crear així un geyser d'escuma. Aquí altre cop. Quan la Diana va veure el vídeo, em va preguntar si les canyetes de paper tenen més punts de nucleació que les canyetes de plàstic. Sincerament desconec si hi ha vídeos a YouTube que investiguen això, tot i que n'hi ha que mostren com la beguda vessa quan s'usen canyetes de paper. La meva anàlisi preliminar amb aquesta canyeta de paper mostra que es crea més bombolles que en el cas de la de plàstic. Les canyetes de paper converteixen la beguda en més efervescent a mida que puja per la canya. Això és tot. Si coneixes altres problemes sorprenents d'aquest estil, proposa-ho als comentaris.